Olors de Lluçanès va recuperar aquest cap de setmana l'organització d'una prova de motociclisme després d'anys de no sentir els motors de benzina per la població. El retrobament amb el motociclisme ha estat amb la tercera prova de la Copa Derby Variant, una competició de resistència reservada als diferents models d'aquesta mítica motocicleta de la casa catalana Derby. Dividida en diferents categories, Elite, Proto, Master i Sèrie, els pilots havien de donar voltes durant 3 hores al circuit que es va crear a la zona de l'antic camp de futbol. En l'organització de la prova hi van col·laborar diferents entitats i patrocinadors relacionats amb el món del motor, com el Motoclub Baix Berguedà, els Amics de la Motoclàssica del Lluçanès i l'Ajuntament. Les 3 hores d'Olost van iniciar-se amb 34 equips a la graella i sortir de tipus Le Mans. La competició és de resistència, el que implica un treball d'estratègia en el que calcular el moment de reomplir el dipòsit i saber dosificar les forces són elements clau per assolir un bon resultat. La victòria final va ser per l'equip Protantillo, en categoria Protoelite, que van completar 74 voltes al circuit, seguits per l'autoscola Granollers a 1 minut 9 segons i en tercera posició l'equip López Racing a una volta de distància. La cursa va aixecar força expectació al poble i per això, tant des de l'Ajuntament com des de les entitats del motor de la Catalunya Central, es vol treballar en noves proves que permetin gaudir als aficionats d'aquest esport de curses al cor del Lluçanès.